La Plataforma per la Sanitat Pública de la Ribera, junt amb la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública del País Valencià, s'han reunit al CIRA per tal de tractar la situació actual de les concessions administratives i la finalització dels contractes amb les empreses que ara mateix estan gestionant la sanitat pública, concretament el cas de l'Hospital de la Ribera. Des de la Plataforma per la Defensa de la Sanitat Pública volen desmentir els missatges que s'han llançat des de Ribera Salut i la seva associació de directius Sanitat Sols Una, on, segons afirmen els defensors del sistema públic, s'està intoxicant a la ciutadania amb informacions catastrofistes sobre la fi del contracte i la posterior gestió per part de la Generalitat Valenciana. Nosaltres considerem que l'actitud de l'empresa és una actitud totalment deslleial. És una empresa que no se resigna a no continuar guanyant diners. Ha guanyat quasi 20 milions d'euros des de que se va rescatar l'any 2003 i vol continuar guanyant diners. I nosaltres el que volem és tindre uns gestors que velen per la nostra salut i que sols medisguen valors en salut, no valors econòmics de repartir beneficis entre els accionistes. Per tant, ens pareix que la Ribera Salut el que deu de fer és ja deixar de la campanya que està d'intoxicar, d'amedrentar, de mentir, de falsejar. Se está haciendo bastante propaganda en contra de la reversión y asustando a las personas de la Ribera sin ninguna necesidad, ¿no? Porque yo creo que no va a cambiar nada. La cartera de servicios, la Conselleria ya ha dicho que la iba a mantener. La concessió de Ribera Salut amb l'Hospital de la Ribera finalitza el pròxim 31 de març de 2018 i serà a partir de l'1 d'abril quan la Generalitat gestione directament l'àrea del Departament de Salut de la Ribera. Em sembla que és molt important explicar a la ciutadania que la finalització de la contratació entre l'empresa i Ribera Salut i la Conselleria va acabar el dia 31 de març del 2018 i que a partir del dia 1 d'abril la Conselleria se farà càrrec d'aquest sistema sanitari públic directament i que va continuar tot funcionant exactament igual en els mateixos serveis. I el que volem és transmetre tranquil·litat a la ciutadania, que anem a velar perquè les persones continuen tenint la mateixa atenció sanitària, però és que a més volem que qualsevol deficiència que n'hi hagi, que es la comuniquen per així poder anar solventant-ho. El govern del Botànic ha decidit, en compliment dels compromisos electorals, dels programes electorals, que s'ha acabat el negoci d'alguns a costa de donar un pitjor servei i anant ahir retallant i retallant per a guanyar més diners. La sanitat és una cosa molt seriosa, molt seriosa. No es pot jugar en la vida de les persones. Tampoc es pot manipular com s'està manipulant per part de Ribera Salut, enganyant a la ciutadania. Així les coses no és que van a continuar com estan, és que van a estar molt millor. Els treballadors i treballadores van a estar en millors condicions. Tots els serveis se van a mantindre. I el que serà és que la gent notarà que n'hi haurà un increment de la qualitat assistencial. I això és el que nosaltres volem, la millor sanitat per a la Ribera. Finalitzada la reunió, ha tingut lloc una assemblea ciutadana amb nombroses intervencions i preguntes que han estat contestades pels representants de les plataformes en defensa de la sanitat pública i per l'alcalde del CIRA, Diego Gómez.